Hola, anem a fer ara aquest exercici. Tenim una equació, e elevat a menys x més 2 igual a x, i hem de comprovar que aquesta equació té una única solució en l'interval 0,3. Farem dues parts. Primer, haurem de demostrar que té una solució pel teorema de Bolzano. I després veurem la unicitat. És a dir, fixeu-vos. Tenim aquesta funció, e elevat a menys x més 2 menys x, que és una funció contínua. És una funció contínua sempre perquè fixeu-vos que és la suma de dues funcions, una funció exponencial que sempre és contínua i aquesta funció polinòmica que sempre és contínua. Per tant, aquesta funció és contínua sempre, de menys infinit a més infinit. Per tant, en particular, tenim que aquesta funció és contínua dintre de l'interval 0,3. Per una altra banda, fixeu-vos que f de 0 és e elevat a 0 més 2 menys 0. E elevat a 0 és 1, tot nombre elevat a 0 recordeu que és 1, i per tant això em dona 3, que és positiu. I si ara fem f de 3, això és e elevat a menys 3 més 2 menys 3, que fixeu-vos que dona negatiu. I per tant, pel teorema de Bolzano, com tinc una funció contínua en un interval i en cada un dels extrems en f de 0 la funció és positiva i en el 3 és negativa, segur que existeix un valor c que està dintre d'aquest interval tal que f de c és 0. Per tant, amb això el que tenim és que té una solució, però podria tenir més d'una. Per tant, anem a veure que realment aquesta solució és única. Com veurem que és única? Doncs fixeu-vos, si jo tinc una funció que jo sé que f del 0 val 3, és a dir, que estem per aquí, i que sé que f de 3 és gairebé menys 1, i la funció és contínua, doncs fixeu-vos que si existeix una única solució, vol dir que la funció en aquest cas sempre ha de ser decreixent. Si passàssim d'un número negatiu a positiu, doncs hauríem de veure que és creixent. Per tant, el que es tracta és veure que la funció és creixent, o decreixent, en aquest cas, decreixent. Per tant, fem la derivada de la funció. La derivada d'aquesta funció és ella mateixa multiplicada per la derivada de l'exponent, que és menys 1, la derivada del 2, que és 0, menys 1. Per tant, és menys e elevat a menys x menys 1. Fixeu-vos que, com e elevat a menys x sempre és positiu, això sempre és negatiu, i si a sobre un número negatiu li resto 1, sempre és negatiu. Per tant, com la derivada sempre és negativa, de fet, sempre, en particular, entre el 0 i el 3. Aleshores, vol dir que f de x és decreixent. I per tant, com hem vist que existeix una única solució i que a més és decreixent, tenim que la solució és única. I per tant, amb això demostrem que aquesta equació té una única solució